Tolo Segarra es va enfonsar i va decidir de posar encara més distància amb el seu entorn. La mena de relació correcta, però distant, que mantenia amb tothom va tornar-se glacial. Es va dedicar a pescar de forma regular com no ho havia fet en la vida, per mantenir una mínima rutina i el cap ocupat en les faenes manuals. Sense apenes encàrrec, ni per tant diners a causa de la pandèmia, va anar de mica en mica abandonant l'alcohol i els seus hàbits. Havia perdut la il·lusió per la festa, sentint-se l'últim de la seva tradició i sense ningú a qui transmetre-la. Mentre anava passant les fases de dol, va resoldre no tornar a tocar i, en la mesura del possible, tampoc xafar una xàbia que ja només li portava records dolorosos. Aquell any, per culpa de la grip, no hi hagué porrat ni festa de Sant Joan a la porta de l'ermita. Tampoc el següent, en què va tornar a haver-hi una altra passa. Ningú no tenia ganes de celebracions i menys a les portes del cementeri. Quasi ningú va preguntar-se en aquell context què se n'havia fet del dolçainer, i es diu que en quasi 2 anys ningú no va saber res d'ell, i si ho sabien, s'ho van callar. Sembla que si no hi havia festa pel mig, ningú no el trobava a faltar.